Ei, Pello, sí, tio, escolta, t'ho volia comentar, que al final me'n vaig amb el president i l'alcalde. Sí, jo sé, no t'ho volia dir en persona perquè em fa una mica de cosa, però és que ets un merdós, tio, i a més aquesta olor de cabra que fas sempre és inquietant. Jo, de veritat, ja... Ei! Escolta, Peyu, que de veritat que això vostre, de veritat que s'ha acabat. O sigui, el que va ser el procés per Catalunya, vosaltres esteu fent el mateix per TV3. Això no va enlloc, de veritat. O sigui, ara en Jair ve amb nosaltres a fer el Narco Heroes, eh? No, Narco Heroes no, eh? Jo sóc Gastro Heroes. Narco Heroes és amb l'Albert. Quin Albert? El de la cançó. L'altre dia vàrem sortir de festa, ens agrada la flor de la ginesta, i a les 5 del matí em va agafar pixera. Estava animat com la primavera i vam passar davant de l'after del carrer Bruguera. Allà es veu que hi tenen molt bona cantera i no sabeu el segurata qui era. Doncs l'Albert, el fill de la peixatera. El cas és que jo portava buida la cartera i vaig demanar a l'Albert que mirés enrere, que no sóc persona rastrera, però que ens deixés passar la frontera. Ell anava encès i amb la falera ens deixa passar entre la fumera. Ens va presentar la camarera, teníem barra lliure de nevera, i allà ens vam conèixer, us puc dir que ets molt ben parit, que va desaparèixer, que era un mal partit. I allà ens vam conèixer, us puc dir que ets molt ben parit, que va desaparèixer, que era un mal partit. Ei! L'Albert ens va convidar, l'Albert ens va convidar, l'Albert ens va convidar, l'Albert ens va dir que quan feia de polític era un mal parit i un pèl massa crític, que no estava bé, que no era gaire simpàtic, una mala època, molt psicòtic, i que ara ha trobat el seu camí. Vol joia i alegria per tu i per mi. La vida ara l'omple, ha trobat un destí, que hem vingut a riure i no a patir, que n'hi ha que amb dues pedres són feliços i d'altres que volen tots els pastissos. Diu que no li agrada veure'ns tristos, que ens tornarem uns esgarrapacristos. Ell anava encès i amb la falera ens deixa passar entre la fumera. Ens va presentar la camarera, teníem barra lliure de nevera, i allà ens vam conèixer, us puc dir que ets molt ben parit, que va desaparèixer, que era un mal partit. I allà ens vam conèixer, us puc dir que ets molt ben parit, que va desaparèixer, que era un mal partit. I allà ens vam conèixer, us puc dir que ets molt ben parit, que va desaparèixer, que era un mal partit. I allà ens vam conèixer, us puc dir que ets molt ben parit, que va desaparèixer, que era un mal partit. L'Albert ens va convidar, l'Albert ens va convidar, l'Albert ens va convidar, l'Albert. L'Albert ens va convidar, l'Albert ens va convidar, l'Albert ens va convidar, l'Albert.